Vivim nous temps en la política valenciana, pero això no només es reflexa en el canvi de colors o de polítiques, també ho veiem en les cares dels nous polítics valencians. Vostè no m'ha contestat a ninguna de les tres preguntes concretes. Sí que és cert que vostè respon a les preguntes que es fem per escrit, però m'agradaria que vostè es llegia les preguntes abans de les contestacions abans de signar-les, perquè en les contestacions no responen res a res del que li pregunto. El Partit Popular té un mateix modus operandi de totes les institucions on està implicat, en totes les institucions que controla, i és el modus operandi de ficar salaris molt alts per als dirigents, fer un saqueig sistemàtic de les arques públiques per a beneficiar a uns pocs, i això és el que ens ha portat, no? Fran Ferri, nascut l'any 84 a Canals, és un símbol d'aquesta nova generació. Prové de l'associacionisme i de la lluita constant pel moviment LGTB i mai ha amagat la seva condició. La seva popularitat ha crescut moltíssim entre els joves. Fins i tot a Itàlia, una web el va considerar un dels polítics més sexis del moment.